dones, gossos, gats, rebem amb un fort aplaudiment a l'únic, l'inimitable, el nostre... Bona tarda, Sabadell! Us alegreu de veure? A veure... A què quedem? Us alegreu de veure'm, sí o no? No? Esclar, no m'estranya. Us esperàveu el dolç i carinyós d'en Llaminer i en lloc d'ell em teniu a mi. Quina decepció, Doncs em sembla a mi que us haureu d'aguantar, perquè avui hi soc jo, la bruixa del carbó. Sí, soc jo, la malcarada, la més temuda, l'alianta. I avui soc aquí per esgarrar l'encesa. M'encanta el Nadal, és que com no m'ha d'agradar, amb totes aquestes cares tan felices i aquesta música i les llums. Esclar, l'encesa! Sabeu que jo no n'he fet mai cap d'encesa? He de trobar el Llaminer perquè ell és tot un expert en el tema. Estic molt nerviosa! Segur que teniu ganes de veure'l, oi? Sí! Molt bé, doncs mireu, vaig a buscar-lo i li demanaré a veure si em deixa apretar el botó. Us deixo aquí amb una miqueta més de música. Som-hi!